El curs de premonitors de Setmana Santa de Castelló d'Empúries, que s'organitza des del Departament de Joventut a través dels Espais Joves, és tot un clàssic de l'agenda anual d'activitats. Durant 3 dies, una 15ena de joves, la majoria de tercer i quart d'ESO, han participat en aquest curs d'introducció en el lleure. Doncs perquè quan ho vam, bueno, sempre he volgut ser monitora des de petita, perquè el casal m'agradava molt, i a més doncs ens hem apuntat amb unes amigues i vam dir, va, que ens ho passarem bé, i doncs ens hem apuntat. I què esteu fent aquests dies? Doncs hem fet activitats i tal per poder ser premonitores. Ara estem fent una gincama per grups i cada grup hem de fer com una prova i després les posarem totes en comú. Vam fer activitats amb unes noies del cau i bueno, ens van ensenyar una mica doncs, per ser premonitores. Què creus que s'ha de tenir per ser premonitor? Doncs bàsicament molta responsabilitat i respecte. I també ser molt conscient de que tens menors d'edat a càrrec teu i tu també ser un menor d'edat, o sigui, tu com has de tenir la consciència de que estàs a càrrec de nens petits i doncs has de ser conscient d'això i molt de respecte sempre. I quan siguis major d'edat, t'agradaria treure't el títol de monitora? Sí, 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 sí. També. Tot i que no és un títol oficial, el fet d'haver participat en aquest curs permet als joves, que encara no tenen els 16 anys, fer de premonitor als casals d'estiu del municipi. Sí, clar, nosaltres ara aquest any fem els 15 i és com l'últim any de, bueno, que el següent ja podrem treballar i doncs això. I us apuntareu per poder ser premonitors aquest estiu al casal? Sí. Us agraden els nens? Sí. Els petits, sí. Normalment aquest grup de joves s'inscriuen durant el mes de juliol a l'Aventura't, el casal dirigit als adolescents del municipi, i a l'agost col·laboren amb el casal dels petits fent de premonitors.